Aquest dissabte es va donar el tret de sortida a les festes patronals 2008 de Benicarló. Com és tradició, envoltat per un ambient festiu, un bon nombre de gent es va donar cita a la plaça de Sant Bertomeu per tal de viure la cridada i sentir les paraules de la reina d'enguany, Digna Ramos, i de l'alcalde de la localitat, Marcelino Domingo, donant inici a una setmana plena d'actes. Desear a todo el pueblo unas felices fiestas. I visca les penyes, visca les festes i visca Benicarló! Benicarrandos, benicarrandes, el carrer és vostre. Obriu les portes, visca les festes, visca les penyes i visca Benicarló! L'esclat del coet anunciador de les festes va donar pas a la celebració en estat pur, una celebració en què l'aigua va tindre un protagonisme especial, primer des de la balconada de la casa consistorial i després al llarg dels diferents carrers de la localitat. Joves i no tan joves van aprofitar l'ocasió per, a més de passar-s'ho d'allò més bé, refrescar-se contra la calor estiuenca. Ja a la nit, l'auditori va acollir l'exaltació de la reina Dulcinea i Dames 2008. L'acte del canvi de banda entre la reina Elena Esteller i la reina 2008, Digna Ramos, va simbolitzar un any més el traspàs de poders entre ambdós. El mantenidor de l'acte, Julio López, durant molts anys mestre a Benicarló, no va escatimar elogis a cap de les protagonistes de la nit. La dicha que os embarga, la sonrisa de vuestros labios son las luces más fulgurantes, la música más armoniosa, el mejor pregón de estas fiestas patronales del año 2008 en honor de Sant Bertomeu, Sant Abdón y Sant Senén y la Mare de Déu de la Mar a cuya protección nos acomagemos. L'himne regional de la Comunitat Valenciana va posar el punt final a aquest acte, però només el punt i seguit a les festes.